Quants gags hem arribat a fer en aquests 3 anys? Quantes hores sense dormir? Xavi, això és un momento, això és un momento. Tira. Con un buen tazón d'agua. Quantes reunions amb els amics, en un clima de franca camaraderia, nedant en termos de cafè de 30 litros, fumant com a possessos, què dic fumant? Injectant-nos directament la nicotina a la vena, insultant-nos a crits fins a altes hores de la matinada. Que bonic. I quantes pujades de tensió, i quantes baixades també. Aquests atacs de pedra, com oblidar-los? I sobretot, quants convidats que han passat pel programa. Massa convidats? Potser sí. Comptem-los. Quants convidats i quants col·laboradors. Xavi, això és un altre momento. Toca'm un altre momento, Chato. Com em toques els momentos avui, eh? Uns col·laboradors que han donat el millor perquè les seves modestes aportacions estiguin a l'alçada del programa. No diré noms per no descuidar-me en cap, però juro que els tinc presents en el meu record. Gràcies, amics. Amics per sempre. Thank you, very my friends. We are the wall, we are the children. There is a train, there is an over, there is a flight... Gràcies, no cal dir noms, Andreu, perquè... Yeah. Molt ben pensat, això. Jo represento una mica el col·laborador del Sense Títol, un perfil de persona amb negada que... Yeah. Què s'ha de fer per aixecar el programa? Doncs es fa. Gracet, però què fas aquí? Qui t'ha cridat? Bueno, vinc a veure el meu vídeo dels millors moments, no? És que no hi ha vídeo teu, eh? No, no saps què passa, però no per falta dels millors moments, perquè és que no, al contrari. Perquè no l'hem fet per no descuidar-nos cap dels millors moments. Què dius? Ara ja entro jo el vídeo. Sí. Va, vinga. Lluís, tens allà. Dintre vídeo, faig jo. Dintre vídeo. Top! Mira que a mi sempre m'entra la primera, eh? Sí, doncs no. No. Ha... Bueno, si no hi ha vídeo, te'l faig jo, home. Sí. Jo et resumeixo en un minut el que ha sigut la meva col·laboració aquí, amb negada, de 3 anys. Ja. A veure si saps, a Madrid, per exemple, primer any, les xurreries, com, per què els diuen fàbriques de patates frites? O a veure si saps per on ve el metro, Madrid. Sí, al revés que Barcelona. És que ho vas dir el primer Sense Títol, ja. No té més, no aporta. Bueno, doncs t'he preparat una bomba pel final del programa. Ara ja ho he après a fer, em puc posar dins d'un contenidor i sortir al cap de mig minut, lligat de cadenes i tal. Però és que, Gracet, encara riu ara el Bertino Osborne, que va venir aquell dia. Que diu, hi ha un tio allà dintre, o anava dient, La informació és una selva. Sí.
Ja està. Saps? Sí. 10 minuts, 10 minuts, saps per què? Per què? Perquè és el temps que triga Van Gaal entre que fitxa un holandès i un altre. Tot això... I finalment la galàxia, gràcies! Clar. M'acabo de rebre un anunci, veiem-lo. A veure. Edifici en venta, 10.000 pantalones! Sí. Però què volen fer ara amb 10.000 pantalones? Que hem arribat a l'època del trueque o què? Gràcies, calma't una mica, home. Digue. Què? Tens vídeo, doncs te'l faig jo, veretet, veretet. Ja estàs calmat una miqueta millor. Doncs ja pots començar a marxar. Ha quedat molt clar, però t'espero el sofà abans de les 12. No, no el sofà, vull dir, aquell sofà que posem aquí. No, mal interpretem. Perquè, a més, hem de viure les 12 campanades, d'acord? No, estava molt bé, però ja està passat, nen. Tiempos pasados. Xavier Graset, un aplaudiment per ell. I del Tarzan més pelut de la televisió a una dona que no viatja amb liana sinó amb escombra. És la bruixa del sense títol i ho ha estat des del primer programa. Avui també és entranyable rebre-la. Mariló Casals, endavant, sisplau. Com estàs, Mariló? De moment, molt bé. Avui s'acaba el programa, eh? Sí. Estàs emocionada o què? Molt, molt. Sí? Escolta'm, i quin moment del programa recordes amb més tendresa? Aquell que et vam cremar a la foguera? Sí. Sí? Allò no m'ho has perdonat mai, eh? Home, em fa molta il·lusió, ho explico a tothom. Sí, no? Sí. Escolta'm, podries fer una cosa? Per què no tires les cartes a veure què faràs a partir d'ara? Com que ets vident, no? Jo, per exemple, tinc una oferta per anar a fer vidres i Kleenex a Aragó Montaner. Que és... Tu? Sí. Faré vidres i això. No, però escolta, fes una cosa. Avui no tiraràs les cartes. La Mariló ha vingut una miqueta enganyada i us ho explico. Això és en directe. Tenim preparada una sorpresa per ella i li hem mantingut amagada fins a l'últim moment. Tu t'has passat totes les temporades endivinant el futur dels convidats. O intentant-ho. O intentant-ho. Doncs avui et tornarem una miqueta a la pilota. Que entrin la Núria i la Maria Rosa. Endavant. Podeu col·locar aquí? Les coneixes? No. No? No. Passeu, passeu, Núria i Maria Rosa. Benvingudes. Aquí per aquí, sisplau. Insisteixo que això és una sorpresa per ella, de veritat. Guarda'm de mentir, que diu aquell. No, és una sorpresa. La Mariló no sabia res. No. I com és que no ho sabies? No endivines el futur, tu, de les coses? No. No t'ho has fet. El meu no ho puc. La Núria Esquerré i la Maria Rosa Pérez. Núria i Maria Rosa, Núria? Núria. Ja ho sabia, però per assegurar-ho. Són del mateix ram de la Mariló, per dir-ho d'alguna manera. Elles diuen que, amb una diferència, però, que en comptes de dir com és la persona a partir de la firma, per exemple, ho fan llegint la cara. Això m'ho va fer una vegada a mi i vaig dir, això els hi ha de fer amb ella. Ens podríeu dir, a partir de ser pedaço de cara que té la Mariló, com és ella en persona? Sí? Em puc apropar? I tant. Et puc donar una bufetada? No. A veure, la intuïció, el temperament egotial. Com, dius? Temperament egotial? Sí. Que estàs malalta? No, molt. No. No. L'intel·lecte abstracte, el temperament egotial. Punta. Això sona taco. No, no és cap taco. Temperament abstracte, ja ho sabia jo, això. L'intel·lecte concret, el bilial. El bilial. Ara vol dir el petge comut. Com la basílica. La basílica balear, sí. A les emocions, el mental. Ui, si parlo de les emocions, en aquest moment. Els instints, el bilial. També el bilial, tot el bilial tu, el bilial jo, eh? L'horitzontalitat entre dos, el sanguial i el bilial. Jo també, eh? Jo... Tu també tens, eh? També tinc l'horitzontalitat amb dos. I a la verticalitat, el linfatial. Jo, en canvi, normal. La verticalitat penya baix. I sap que és una caricatura meva? Escolteu, no, encara que estem fent broma, això és molt seriós, és a dir, és una tècnica. Ens pots explicar molt breument de què es tracta? Doncs per als trets facials, en cada tret de la cara, tenim una part del temperament de la persona, tant de les emocions com dels instints com de l'intel·lecte. Aleshores, fem un compendi i aleshores ens surt tot. Com la persona resulta, quin és el seu intel·lecte, per què serveix...
tot, les seves emocions, com es pot comportar, quin és el tipus de personalitat que té. Si té curació, per exemple. Sí. Curació, dic, el sé com és, també. Sí. Escolta'm, aleshores, això està apuntat aquí. Quin resultat en traieu? Bueno, ella té la barreja de dos temperaments, el bilial i l'egotial, o sigui que vol dir que és una persona que sap comunicar-se amb els altres, que és una persona que atrau els altres, que els comprèn, que els sap guiar, que és una persona... Calla, avui calles tu. No vull. Una persona molt emocional, que mira molt de controlar les seves emocions, perquè si no es dona massa i això la perd.